consultes per regions, de la Pia Muñoz Caballero, com vulguis. Bon dia, benvinguts a tots a la presentació del meu projecte final de carrera. Primer farem un resum de com anirà evolucionant la presentació, farem una introducció, parlarem de requeriments, un petit estudi de l'estat de l'art, el disseny i resultat aniran plegats i després el entorn de desenvolupament en què ens hem trobat i conclusions i treball futur. Com tots sabem, avui en dia la digitalització dels continguts audiovisuals ha donat lloc a un augment exponencial de la quantitat de continguts que s'emmagatzemen diàriament a qualsevol repositori d'una empresa audiovisual. Però la pregunta seria per què volem emmagatzemar-los? Els volem emmagatzemar per poder recuperar-los. Aquestes recuperacions actualment es fan mitjançant cerques textuals, la major part d'aquestes recuperacions. Si més no, cada cop s'evidencia més la necessitat d'incorporar noves cerques, noves tècniques que ens permetin agilitzar les cerques. Nosaltres proposem les tècniques basades en el processat de la imatge. El meu precedent és el projecte final de carrera d'en Ramon Saya, el 2009. La idea principal d'aquest va ser la recuperació d'imatges a partir d'una idea. Nosaltres agafem aquest concepte i el volem extendre'l. Aquest projecte, a més, és un projecte Universitat-Empresa desenvolupat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. La CCMA és un ens públic que s'encarrega del servei de radiodifusió i televisió de la Generalitat de Catalunya. Per tant, estem parlant bàsicament de televisió de TV3 i de Catalunya Ràdio. A més, estem situats en el marc d'un projecte estatal, l'I3 Media, que és un CENIT a 4 anys que acaba ara al desembre, en el qual trobem empreses tan importants com Mediapro, Telefònica i M+D. Abans de seguir, hem d'introduir alguns conceptes i algunes eines que aniran apareixent al llarg de la presentació. Per una banda, dir que a la CCMA els continguts audiovisuals s'emmagatzemen formant assets. Un asset és un conjunt format per un fitxer d'àudio, un fitxer de vídeo i unes metadades associades. A més, centrant-nos en el vídeo, tenim el que anomenem keyframes, que són imatges clau que s'extreuen de dins de la seqüència de vídeo. Aquests keyframes els volem per poder fer un primer cop d'ull ràpid en el vídeo, de forma que no haguem de veure tot el vídeo per poder saber una mica de què va. El Digition és una de les eines precedents de la nostra eina i és l'eina que utilitzen a TV3 per a la gestió i producció dels seus continguts audiovisuals. Estem parlant de vora 2.000 usuaris que han de buscar entre 120.000 hores digitalitzades de vídeos. Per tant, estem parlant, si tornem a la motivació, d'una necessitat real de trobar noves tècniques que agilitzin les cerques. El Digition avui dia funciona únicament amb cerques textuals i té 4 mòduls. Tenim el mòdul de visualització dels resultats, el visor, les metadades associades a un asset i el mòdul de visualització de keyframes. Aquest mòdul el que ens deixa veure és els keyframes d'un asset en concret ordenats per codi de temps. Tenim altres eines precedents que no s'han portat encara a postproducció, són prototipus de la CCMA, que ja estan una mica encarats en el que és el processat de la imatge. Per una banda, el Digimatges, el nostre precedent, és el projecte del Ramon Saya, que combina les consultes per text i les consultes per imatge. Per una altra banda, tenim el detector de text, que fa una cerca de text en una imatge en concret. Per tant, a partir d'aquí, què ens demana la corporació? La CCMA demana una eina multimodal que integri totes les funcionalitats que hem presentat. Aquesta eina ha de fer cerques per text, ha de fer cerques per imatges similars, ha de fer detecció de text i volem una quarta eina. Incorporem aquesta nova eina que farà cerques per imatges per regió. Més coses importants, com hem dit, el Digimatge és el nostre precedent. Aquest projecte neix amb la finalitat d'assolir les mancances del Digimatge i d'estendre les cerques per imatge a cerques per una regió de la imatge. A més, l'eina s'ha de comunicar amb el UPSIC, que és el mòdul de processat de la imatge de la UPC, el qual s'encarrega del processat de la imatge i de retornar-nos els resultats per mostrar-ho als usuaris. I, per últim, hem d'introduir els descriptors. Què són els descriptors? Són anotacions automàtiques basades en el contingut visual d'una imatge. Poden ser color dominant, dispersió del color de la imatge, la textura, etc. El que volem és afegir una configuració de descriptors per poder fer cerques més personalitzades. Per tant, recapitulem. Quins són els nostres objectius? Per una banda, volem una integració, una interfície multimodal. I per una altra, volem crear una eina, una interfície gràfica per a la cerca d'imatges mitjançant regions. Ara passem una mica a l'estudi de l'estat de l'art. Primer de tot, cal introduir el concepte de consultes mitjançant exemple. Un sistema CBIR es pot entendre com una caixa negra en el qual nosaltres introduïm una imatge i en traiem uns resultats.
aquests resultats serien imatges similars respecte al contingut de la imatge exemple, el contingut visual. Els sistemes CVIR normalment compten amb dues eines. Per una banda tenim l'indexador, que analitza tota la col·lecció i ingesta les metadades, ja siguin anotacions manuals, que serien les textuals, o anotacions automàtiques com els descriptors visuals. Per una altra tenim el cercador, que és la interfície que troba l'usuari quan vol fer ús d'aquest tipus de sistema i permet navegar per la col·lecció i fer consultes. En l'estat de l'art hem trobat aquests dos exemples que permeten les consultes mitjançant exemple. Tenim l'IMAX, que és una eina proposada per l'IBM, i el projecte, el CalifIEMIR, que és un projecte de codi lliure, que va guanyar l'any passat el Multimèdia Open Source. Tots dos permeten consultes per imatge global, però cap dels dos permet per regions. Un cop arribats a aquest punt, hem de definir un sistema CVIR específic per a consultes amb regions. Aquests sistemes podem dividir-los en tres parts, les dues que hem esmentat abans, que serien ingesta i cerca, i una tercera part, que és la part de segmentació interactiva. La primera part, la part d'indexació, és un procés offline que es va fent diàriament, en el qual ingestem unes imatges, fem una segmentació automàtica d'aquestes obtenint unes particions. Les particions són simplificacions de la imatge inicial. A partir d'aquí, nosaltres podem calcular uns descriptors. Els descriptors específics per regió podrien ser descriptors de forma, descriptors de mida de la regió respecte a la imatge, descriptors de posició, etc. Molt bé, passem al següent pas, a la segmentació interactiva. La segmentació interactiva consisteix en la selecció d'un objecte dins d'una imatge a partir de la interacció entre l'usuari i la màquina. Per tant, entrem una imatge exemple, fem la segmentació i en traiem una regió. A partir d'aquesta regió podem calcular uns descriptors. I passem a la tercera fase, la fase de cerca. En aquesta fase el que fem és agafar la regió amb els seus descriptors i comparar-los amb tota la informació que hem emmagatzemat en la base de dades. I ens retorna uns resultats ordenats per similitud visual. Hem parlat una mica de la part de cercadors i ara parlarem una mica de la part de segmentació interactiva. Tenim dues parts diferenciades. Per una banda hem estudiat les interfícies que permeten segmentació i per una altra banda hem estudiat les tècniques que fan la segmentació. Les interfícies que hem trobat són aquestes que veiem aquí baix i les hem dividit en dues parts, en dos entorns, un entorn web i un entorn d'escriptori. Els entorns web tenen com a punt fort que són molt accessibles, ja que podem accedir-hi només obrint una pàgina web, i la segmentació manual, i els entorns web el que tenen com a contrapunt és que la segmentació és manual, és a dir, l'usuari ha de fer tot el dibuix del contorn de la regió. En canvi, els entorns d'escriptori que hem trobat permeten una segmentació assistida, però si més no, la instal·lació prèvia fa que no sigui tan accessible. Les tècniques de segmentació assistida en què consisteixen? Doncs parteixen d'uns marcadors que poden ser línies, poden ser punts, poden ser polígons. En aquest cas hem fet unes línies, veiem que a més els marcadors poden ser o bé d'objecte, per marcar l'objecte que ens interessa, o bé marcar el fons. Molt bé, les tècniques de segmentació el que fan és, a partir d'aquests marcadors, es propaguen per tots els píxels de la imatge etiquetant cada píxel com a objecte o com a fons. Hem estudiat aquestes tres tècniques i veiem que les dues primeres funcionen només amb descriptors de color, per tant són més limitades i els resultats amb aquests marcadors són bastant més dolents que el que donaria la tercera tècnica, que és la tècnica de BPT, que és la tècnica que utilitza la UPC i amb la qual nosaltres farem la nostra proposta. Veiem que té més descriptors visuals, color, textura, dispersió, etc. Molt bé, un cop arribats aquí podem ensenyar la nostra eina definitiva. Podem dividir entre l'eina global, que seria l'eina multimodal que hem parlat abans, i, per una altra banda, la nostra interfície de cerca per regions. L'eina multimodal l'hem decidit integrar dins de l'entorn del Digition d'una forma jeràrquica, a dins del mòdul de visualització de keyframes. Hem creat una eina, que és el Digimatge, que permet fer totes les funcionalitats que hem parlat abans, la cerca per imatge, la cerca per regió i la detecció de text, amb les configuracions dels descriptors per imatge global o per regió. Hem decidit, a més, que era una forma molt intuïtiva de fer-ho, deixant que l'usuari pogués fer totes aquestes funcionalitats dins de la pròpia imatge del mòdul de keyframes. Veiem un exemple de la integració. Aquí veiem el Digition, començaríem amb una cerca textual, com qualsevol persona que utilitzés avui dia el Digition per fer una cerca, i veurem els resultats. Ara podem escollir un resultat i mostrar el mòdul de visualització de keyframes. Veurem el mòdul que hem creat nosaltres
i llavors veiem que quan el ratolí passa per sobre d'una imatge es fa visible un menú que ens permet escollir entre la cerca per imatge, aquí, l'altre botó de baix seria la cerca per regió i a la dreta la detecció de text. Ara podem veure un exemple de cerca per imatge. Veiem que hem integrat també els descriptors d'imatge que surten aquí, hem fet uns dibuixos aclaratoris perquè l'usuari pugui veure el significat de cada descriptor de forma més intuïtiva. Donem, per exemple, importància al color i a la disposició del color en la imatge i fem una cerca. La cerca la podem veure de dues maneres, o bé per score, com surt per defecte, que seria amb el percentatge de similitud, o bé per asset, que ordena tots els keyframes d'un mateix asset plegats. Llavors veiem que hi ha un color de background que diferencia tots els assets. En aquest cas, el color és el mateix perquè només hi ha un asset. També tenim un històric a baix que ens permet anar cap endavant i cap endarrere en les cerques i veure una mica d'on ha sortit cada cerca. Ara tornem a l'inici i fem una detecció de text. Podem veure la interfície adaptada del detector de text a la nostra interfície i veiem el resultat de fer una cerca del text. Molt bé. Hem vist que hi havia 3 botons, cerca per imatge, detecció de text i un tercer que no hem vist que seria la cerca per regions. Anem a veure primer com hem dissenyat la interfície de cerca per regions. Aquesta interfície l'hem anomenat Digitrace i compta amb un mòdul principal que té 3 parts importants. La imatge, el botó de cerca i una tercera part que seria una sèrie d'opcions que compten amb 4 menús. El menú de configuració, a més, obre un mòdul secundari on trobem configuracions pels descriptors, pels marcadors i un mòdul d'ajuda. Ara ens estem preguntant què és el menú de mode. Molt bé, el menú de mode ens deixa escollir entre els 2 modes de segmentació interactiva que hem implementat. Aquests modes consisteixen, el mode rectangle parteix d'un primer rectangle objecte que contindrà tot l'objecte d'interès. A partir d'aquí tenim els punts que ens permeten seleccionar o deseleccionar petites regions de la imatge per tal d'afinar la cerca inicial. Per una altra banda, el mode traça ens permet dibuixar traces objecte per sobre de l'objecte d'interès i traces fons per marcar la part de la imatge que no ens interessa. Per tant, el menú de mode ens permetrà escollir entre el mode rectangle i el mode traça i el menú de marcadors ens permetrà escollir o bé entre rectangle i punts o bé entre traces objecte i traces fons. Ara anem a veure com funciona el Digitrace. Partim del Digition i fem clic en el botó de cerca per regió i se'ns obre el Digitrace. Si mai hem vist aquesta eina, voldrem saber com funciona. Anem al mòdul d'ajuda que ens introdueix el menú de mode i el menú d'objecte o fons. Llavors comencem fent un exemple amb el mode traça. Fem una traça i veiem que aquest marcador es propaga trobant una regió. També podem jugar una mica amb les configuracions, podem canviar per exemple el gruix de la línia i també el color del marcador. Ara farem un exemple amb el mode rectangle i veurem com el marcador també s'ajusta al contorn de la imatge. Molt bé, també podem canviar el color i la transparència de la màscara per tal de poder veure millor l'objecte diferenciat del fons segons quin sigui el color de la imatge inicial. Veiem que tenim un tros de solapa de camisa que no volem, farem un punt per deseleccionar aquesta regió. Per últim, veiem una mica com funciona el menú d'edició, podem borrar, podem tornar a començar, podem tornar enrere. Si més no, els 2 modes són independents, per tant, el que fem amb un no afectarà el que hem fet amb l'altre. Per tant, podem recuperar el que teníem del mode traça, agafem aquesta regió i només ens cal ara configurar els descriptors visuals específics per regió i fer la cerca. Veiem, aquí també hem fet uns dibuixos aclaratoris de cada descriptor. Fem, per exemple, principal rellevància en la forma i la posició i fem clic en el botó de cerca. En aquest cas veiem que no trobem les cerques, després explicarem per què. Molt bé, doncs hem dit que tenim 2 modes, el mode rectangle i el mode traça. Tenim aquests marcadors i ara hem de saber quina tècnica hem utilitzat per propagar-los per tota la imatge. La nostra proposta és mitjançant arbres binaris de particions. Un arbre binari consisteix en una segmentació inicial, una partició de la imatge en diferents regions que anomenarem fulles. Cada fulla s'ajunta amb una altra fulla de 2 en 2 creant un node superior i així trobem la imatge jeràrquicament. Dir que el punt fort de la nostra proposta és que garantim resultats coherents només amb marcadors d'objecte i també hem distingit 2 criteris de propagació. Tenim el criteri sense expansió, que és el criteri bàsic de qualsevol arbre de particions. Aquí tenim un exemple on veiem un arbre amb 4 fulles.
hem seleccionat com a objecte 3 fulles i la fulla 2 no l'hem seleccionada. Ara hem de decidir si passarà a ser objecte o passarà a ser fons. Amb el primer mode, el mode sense expansió, veiem que els nodes s'expandeixen cap al pare si tots dos estan seleccionats. Per tant, el node, la fulla 2, passaria a formar part del fons de la regió. En canvi, en el criteri amb expansió, podem llegir-ho aquí baix perquè és una mica complicat d'entendre, llavors ho explicaré així lent. Tenim un node seleccionat, que seria el node 3, i hem de saber si es propaga cap al seu pare. Quin criteri seguim? Seleccionem el pare, el node 11, sempre i quan el subarbre del seu germà, que seria el node 10, té com a mínim, aquest és el subarbre, té com a mínim un node seleccionat, veiem que en té 3, i no en té cap de node de fons. Per tant, seguim aquest criteri, per tant, el propaguem. Veiem que amb el criteri amb expansió, el node, la fulla 2 passarà a ser objecte. Hem fet unes proves que podeu trobar a la memòria, resultats i a l'annex, i hem decidit que el rectangle l'implementarem amb el criteri sense expansió, perquè veiem que aquí no dona bons resultats amb expansió, se'ns propaga per les mans, per la roba, etc. Això per què és? Perquè el rectangle és un polígon i l'usuari quan el dibuixa està pensant que a dins del polígon tindrà tota la imatge, tota la regió que ens interessa, per tant no volem que es propagui. En canvi, al mode traça sí que volem que hi hagi una expansió. Per què? Perquè la traça és un marcador que només toca pintar alguns píxels de cada regió i és molt fàcil deixar-nos alguns, com en aquest cas el cabell de la presentadora. Molt bé, hem dit que ens hem comunicat amb la universitat, amb la UPC, per fer el processat de la imatge. Per tant, ara hem de parlar una mica de quina és l'arquitectura que ens hem trobat, com ens hem comunicat amb la universitat. Ens hem trobat una arquitectura modular, tenim 3 mòduls independents, nosaltres estem en la part del client. El client només es comunica amb el seu servidor directe, amb la CCMA. Aquest servidor fa una funció de mediador entre el client i el servidor de la UPC i funcionarà com a servidor amb les transaccions amb el client i com a client en les transaccions amb la UPC. Totes aquestes comunicacions les farà a través del núvol d'internet, el que anomenem Cloud Computing. I a més estem parlant de serveis web. Per tant, seguim un protocol HTTP. Aquest protocol és un protocol orientat a transaccions client-servidor, en el qual els missatges són totalment autosuficients entre ells. Com hem dit, hem partit del digimatge i del detector de text. Per tant, les transaccions per cerca per imatge i per detecció de text ja estaven implementades, només hem hagut d'incorporar-les a la nostra eina. Si més no, hem hagut de dissenyar les crides per a consultes per regió. Veiem que per cada mode tenim 2 crides. Per una banda, l'obtenció de la màscara. Aquesta crida es fa cada vegada que l'usuari dibuixa un marcador o cada vegada que l'usuari tira cap enrere o borra amb el menú d'edició. I per una altra banda tenim la crida d'obtenció de resultats en el qual l'usuari decideix que la regió que té ja li agrada i fa una cerca d'imatges similars. Com hem dit, aquesta última part no funciona avui dia, però hem de dir que el Digitex està preparat per fer aquesta crida, de fet la universitat l'està rebent, i el Digition, com hem vist amb la cerca, està preparat per rebre els resultats. Si més no, estem esperant que la UPC acabi de fer algunes coses perquè acabi de funcionar. També dir que el mode rectangle, com veiem amb lila, té aquest paràmetre que seria coordenades que ens permet enviar-li els marcadors cap a la UPC. Com enviem els marcadors cap a la UPC perquè facin la segmentació? Només amb un paràmetre, una llista de coordenades que li donem els 4 punts claus del rectangle i les coordenades de cada punt que afina la cerca. El mode traça ha sigut una mica més complicat, hem utilitzat el mètode POST perquè a més de voler descarregar recursos cap al client també volem enviar una imatge cap al servidor des del client. Per tant, estem enviant una imatge i a més tenim aquests 2 paràmetres que veiem que estan tant als paràmetres d'entrada com als de sortida, ja que són uns paràmetres que la UPC ens va enviant cada vegada que fem una segmentació, cada vegada que fem un nou marcador i nosaltres les anem actualitzant i el client fa funció de memòria. Per últim, comentar que hem utilitzat aquest entorn de desenvolupament, l'Adobe Flex, que combina l'MXML i l'ActionScript. A més, estem partint d'un principi d'una aplicació RIA que ha de garantir la usabilitat, la rapidesa, l'atractiu, unes capacitats multimèdia i una interacció.
Hem vist que el projecte ha tocat diferents punts i ara és un moment per veure què hem fet realment en aquest projecte, quin ha sigut el meu treball. Per una banda, hem fet el disseny de la interfície, tant del Digitrace com del mòdul de visualització de keyframes. També hem fet la implementació en Flex d'aquestes interfícies. També hem participat en el disseny de les modes de segmentació interactiva, el mode rectangle i el mode traça, i en el disseny de les crides HTTP, de les transaccions client-servidor. Com a conclusions, dic que els resultats han estat assolits. Tenim la interfície multimodal, que està integrada al Digition, tenim la integració també de la nostra eina de cerca per regions, el Digitrace, hem incorporat la configuració dels descriptors, també hem assolit les comunicacions amb el UPSIC i dic que com a punts forts de la interfície, aquesta interfície comparteix les qualitats d'una interfície d'escriptori i d'una interfície web perquè és molt accessible i a més permet fer segmentació assistida. A més, remarcar l'originalitat de la nostra proposta de segmentació interactiva, la qual garanteix uns resultats coherents únicament amb marcadors positius, cosa que no feien altres que hem estudiat com Garrido i Adamek. Hem estudiat una mica el mode traça i el mode rectangle, hem fet un seguit de proves i hem arribat a la conclusió que es poden considerar modes complementaris, ja que per una banda la traça ens permet fer un esforç mínim quan es tracta de buscar regions en una imatge bastant homogènia. En canvi, el mode rectangle ens permet trobar regions bastant fàcilment amb imatges que tenen més colors i més contorns i per tant donen lloc a un arbre més dispers. Com a conclusions personals, dic que aquesta ha sigut una experiència de treball en equip molt positiva, que he estat mediadora entre la UPC i l'empresa i això m'ha permès veure una mica tot el procés de creació de l'eina i també dir que aquesta eina tindrà una continuïtat, que la corporació està interessada en incorporar aquestes tècniques en la seva eina final. I com a treball futur, a curt termini, volem incorporar la màscara a dins del mòdul de keyframes per poder veure d'on hem partit i a on hem arribat. Volem incorporar les màscares a dins de cada imatge resultant. També volem dinamitzar el mòdul de metadades del Digition perquè actualment només mostra les metadades d'un asset. Per què? Perquè al mòdul de keyframes només veiem les keyframes d'un mateix asset, però quan fem una cerca per imatge o una cerca per regió, veiem keyframes de diferents assets. I per tant hem de dinamitzar el mòdul per poder veure la informació d'aquests assets. Per una altra banda, també seria interessant fer un agrupament de resultats que ens permetés veure més informació en un mateix espai. I a llarg termini hem pensat que seria interessant fer una millora de la interacció dels pesos dels descriptors a partir d'unes configuracions que ens deixessin escollir, per exemple, en conceptes com telenotícies, futbol, etc. Després, una part molt important per la corporació per portar aquesta eina a un usuari final seria l'eficiència de la cerca, que és competència de la universitat. I, per últim, també hem pensat que podríem incorporar les consultes textuals a partir de les cerques del detector de text. Doncs, gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per la presentació. Hem passat tot de preguntes. Jo diria un altre projecte que m'ha tocat estar, soc el guia